Si no t'agrada, la porta és oberta. Que cada día vienen moltes dones demanant la feina. En el barrio hablan de un trabajo que dicen que se puede sacar un montón de dinero y en pocas horas. Avui en dia ningú et dona 2.000 euros per 3 hores de feina. I les putes de luxe cobren això. Hòstia! Jo de puta no faig. Què? Que jo no em tiro cap ballo per diners. Qui penses que pagarà? Sense euros per cap de la tua, ni per la tua junta. Vostè és una... Ai, i si ens senten? Ens posem a riure com si fos un acudit. Vale, ho intentaré, però no li prometo res. Vostè és una... Ai, mare... Vostè és una assassina. Demà, quan el llevis i miris aquest bitllet, ho veuràs tot ben diferent. Se t'hauran passat totes les angoixes i podràs pagar el lloguer i renovar el mobiliari i anar a l'Ikea. Que no t'ho he dit mai, però mira que tens un pis cutre que t'hi cagas. ¿Viste? ¿Desde cuándo vos sentís este deseo irrefrenable de matar a vuestra vecina en el piso de arriba? Encara recordo un moment en què els meus peus es van introduir en elles. Vermelles. D'un taló vertiginós. Una sensació de seguretat es va apoderar de mi. Ay, ¿puedo contestar en catalán? Porque es que en castellano me cuesta un poco. El taca-taca-ta del contacte amb el terra del pis o amb la vorera del carrer marcaven el meu ritme vital. I dues parets plenes de sabates, mai n'havia vist tantes de juntes. Home, a les sabateries. Només hi havia un llast. Una pedra que se'm posava a la sabata i m'emprenyava. El meu marit. Cansada de l'esclavatge, d'obeir a un salvatge, no puc més, el vull matar.